Papa, no en tinc cap problema. Ja. Papa, que no en tinc cap problema. Ai, carinyo, és que jo sóc més de lletres. Espera, potser que demani ajuda. Caram, que ràpid. Ai. A ver, ¿qué pasa? La meva filla, que no s'aclareix amb les mates. ¿Cómo? Pero si yo no tengo ni idea de números, soy futbolista. Calma, Et recordo que el teu fitxatge va ser pagat pel Madrid amb diners de Bànquia, entitat que ha estat rescatada amb diners públics. Per tant, ens pertanys una mica a tots i et podem demanar el que vulguem. A ver, ¿qué pasa? Vamos a ver. Venga, problema 1. Si una caja de bombones cuesta 6 euros... ¿Solo 6 euros? Bombones, qué baratos. No te los comas, te va a entrar daño en la panza. A ver, un tren va de Valencia a Sevilla. ¿En tren? ¿Quién va en tren? No vayas en tren, hazme caso. Ves en un deportivo descapotable como el mío. Yo tengo 10. Bé, ja n'hi ha prou, Saps què podries ser? Mira, li hauries de fer un massatge... Claro, como no. Mucho gusto. Al meu pare. Està fatal de l'esquena, pobre. Maleïda hèrnia. Anem, guapa. ¿Cómo que guapa? Soy un hombre. No, lo siento. Tengo una emergencia. Tengo que irme, No, però tu, el que encara no neteja el traster. I portar el gos al veterinari. I preparar-li el té a les meves nines. I desembussar el vàter. Lo siento mucho, es una emergencia. Un señor de Burgos necesita uno de mis 2 riñones. Venga, que vaya bien. Ahà! A tu et buscava! Ara em toca a mi! Vull que em pintis l'habitació de Blaugrana, que em cantis l'himne del Barça fins que m'adormi, que em facis la pedicura vestit de pallasso i que em tatuïs al cul la cara del gran Leo Messi. I també que... Bueno, ¿dónde está ese váter atascado? Vine, veuràs. Acompanyi, papa. Va, preguero. Passa, tu primer. Guapa. El Cristiano! Netejant vàters! El Loro! Este sí que està mal! Y espera, ¡Mindundio! A mí no me llames Mindundio. ¡Para el siguiente gag!